Bona nit. Terrassa ha recordat les riuades de 1962 amb diferents actes. Per commemorar els 50 anys d'aquesta tragèdia, s'han organitzat més d'una cinquantena d'activitats. Un programa que també ha tingut un ampli seguiment entre la ciutadania. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Un problema als parquímetres ha provocat errors de cobrament a la zona blava aquest mes de gener. L'Ajuntament ha demanat disculpes i ha explicat que es compensarà als usuaris afectats. El cartell Nits de Luxúria anunciarà el 36è Carnestoltes de Terrassa. És obra de Lluís Prieto, un jove de Martorell que ha fet arts aplicades a Barcelona i disseny industrial a la nostra ciutat. Aquest diumenge torna el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. En la 39a edició del Guardó hi participaran 10 companyies que portaran un muntatge teatral cada diumenge fins al 17 de març. El Terrassa s'enfronta diumenge a la Unió Esportiva Figueres amb l'objectiu d'arrencar una victòria en un escenari molt complicat. Repassarem l'última hora d'aquest partit, a més de parlar de waterpolo i d'un torneig de pàdel amb els millors palistes del Vallès Occidental i Oriental. Més de 50 activitats han servit per commemorar les riuades de 1962 a Terrassa. Xerrades, exposicions i homenatges en els 50 anys d'aquesta tragèdia. Uns actes per tal d'escoltar els afectats, aprendre del passat i també recordar les víctimes. Satisfacció municipal en el balanç del programa commemoratiu del 50è aniversari de les riuades de 1962 que s'ha desenvolupat durant tot el 2012 a Terrassa. L'Ajuntament ha organitzat o col·laborat en una cinquantena d'activitats que van començar al febrer amb el concert Aigua a l'Auditori Municipal. El conjunt d'actes celebrats han tingut l'objectiu comú d'escoltar les veus dels afectats, retre homenatge a les víctimes i documentar els fets en el seu context, a més de les seves conseqüències. La commemoració ha arribat a tothom, ha arribat a les persones que van viure aquells fets i que els han pogut explicar, que els han pogut recordar doncs amb emoció, també a les generacions, les joves, les persones doncs, que no els van viure directament i també doncs, els terrassencs, les terrassenques nouvinguts a una ciutat que va passar dels, no, dels 100.000 habitants que tenia l'any 62 als 217.000 habitants d'avui. Del conjunt de xifres recollides, cal destacar que més de 37.000 persones han visitat la pàgina web sobre els aiguats i que més de 1.500 ciutadans han participat en les conferències i col·loquis. Altres activitats que han comptat amb un ampli seguiment han estat els actes d'homenatge amb 2.000 assistents. 2.000 estudiants han participat en l'oferta educativa i més de 12.000 han passat per les exposicions a la Sala Montconill i al Castell Cartoixa. Tota la ciutadania, podem dir que en aquest apartat ha vist imatges, allò que dèiem de la retina dels ciutadans, no? Ha vist aquestes imatges de la riuada, imatges que dèiem que estaven en diferents prestatges, en diferents calaixos, i que hi ha hagut una oportunitat per veure-les. I també d'aquestes imatges han beneficiat els llibres que s'han publicat. Els terrassencs i les terrassenques d'una certa edat tenen ben presents a la memòria aquells esdeveniments tràgics i, per tant, mig segle després, hem estat encara a temps de poder recollir-los i divulgar-los. Els responsables municipals han destacat que tot el programa s'ha desenvolupat amb la solemnitat que requereix l'efemèride i l'austeritat necessària. El pressupost ha estat de 40.000 euros, als que s'han afegit les aportacions a les empreses patrocinadores. Més coses. L'Ajuntament de Terrassa demana disculpes per un error en el cobrament de la zona blava. L'errada ha fet que els parquímetres cobressin aquests dies més del compte durant el mes de gener. Un cop arreglat el problema, el consistori compensarà les persones afectades. Un error en la configuració dels parquímetres ha fet que l'Ajuntament recaptés més del compte per l'ús de la zona blava des del 2 de gener. L'import base a partir del qual es va afegir l'IVA ja duia inclòs l'impost, de manera que el preu de la zona blava estava gravat dues vegades. L'origen de l'error és a l'ordenança aprovada al ple, on constava que els preus s'havia d'aplicar l'IVA, quan en realitat ja l'incluïen. L'errada tècnica es va detectar dijous i de seguida es va iniciar el procés de reprogramació de les màquines. Després de 8 dies hàbils amb els imports a l'alça, ara ja funcionen totes amb els imports correctes. El consistori demana disculpes per l'errada i promet tornar els diners cobrats de més a les persones que presentin a Garbia un tiquet de la zona blava amb l'import incorrecte. L'Ajuntament diu encara no conèixer l'import total que s'ha recaptat de més en aquests dies a causa de l'error.
En qualsevol cas, diuen, es retornaran a la ciutat, tot i que no es concreta com es materialitzarà aquest retorn. Doncs sobre aquest tema, el Partit Popular de Terrassa ha mostrat la seva preocupació. L'equip de govern ha fet arribar als populars tota la informació d'aquest incident i ara el PP ha demanat una reunió específica per tractar aquest tema. Segons han explicat, volen saber quin ha estat exactament el problema i la seva incidència. A més, els populars demanen a qui correspon la responsabilitat de l'errada. D'altra banda, demanen també estudiar un sistema de compensacions que arribi a tots els afectats. Apunten així que una solució passaria per aplicar durant un temps unes tarifes reduïdes en la mateixa proporció que s'han pagat de més. Canviem de tema. El govern català estudia introduir un impost sobre les begudes ensucrades. Asseguren que ho faran per motius de salut. En canvi, els fabricants veuen la mesura injusta i com un atac al sector. Convergència i Unió i Esquerra Republicana en el pacte de governabilitat pensen introduir un impost sobre les begudes de refresc amb excés de sucre per raons de salut que afectaria principalment les grans distribuïdores. De moment no s'ha concretat com ni quan, però fons del sector apunten que el gravamen podria significar 2,4 cèntims per llauna i 7 cèntims i mig per litre. Així, una llauna de cola que costa 56 cèntims passaria a valer 58 o 59, mentre que una ampolla de 2 litres s'encariria de l'euro actual als 1,15 euros. La nova taxa serviria per recaptar al voltant de 22 milions d'euros anuals. La mesura no és pionera. El debat s'ha plantejat a altres països, però des de l'Associació Nacional de Fabricants de Begudes Refrescants es recorda que al final es va desestimar a Itàlia, França o Dinamarca. També afegeixen que en els darrers 15 anys s'han rebaixat un 22% les quilocalories en aquest tipus de begudes i que, en canvi, la taxa d'obesitat infantil no ha parat de créixer. A més, el 30% dels refrescos ja són sense sucre o hipocalòrics. La gerent de la firma Sami, Pilar Puertolas, creu que és un atac directe al sector i qualifica l'impost de discriminatori. Considerem que és una taxa completament discriminatòria perquè no té ni caps ni peus. No té cap sentit que els catalans hem de pagar més per un refresc. El sector diu que el gravamen aconseguirà l'efecte contrari al previst, frenarà el consum, decreixerà la recaptació de l'IVA i retallarà el benefici de les empreses. També diuen que al final es perdran llocs de treball a la indústria de begudes i a l'hostaleria. En definitiva, els impostos autonòmics, diuen, posen en perill la competitivitat de Catalunya. I d'altra banda, 5 persones han guanyat un lot de productes del Mercat de la Independència. L'Associació de Concessionaris del Mercat ha lliurat avui aquests premis. El sorteig va celebrar-se el passat 5 de gener en el marc d'una campanya de Nadal. En total, es van presentar més de 500 butlletes. Els lots contenen una trentena de productes que cada parada ha volgut cedir gratuïtament. A la iniciativa han participat un 70% dels paradistes del mercat. D'altra banda, avui mateix també s'ha celebrat el sorteig d'un viatge per a dues persones al Centre Cívic Montserrat Roig. L'acte forma part de la campanya nadalenca Descobreix Can Anglada. L'afortunat ha guanyat un viatge a París. I Xavier Caralt ha fet una visita als tallers de Fopar i a la Llar de l'Ancianitat. El director del BBVA a Catalunya ha volgut conèixer de primera mà les instal·lacions, uns serveis que conformen la gran àrea assistencial d'un NIM Caixa a la nostra ciutat. Els dos centres acullen més de 600 persones, entre gent gran i persones amb algun tipus de discapacitat. Tenen una superfície total de més de 21.000 metres quadrats d'espais de treball i residencials. La visita de Xavier Caralt forma part d'un programa institucional. D'aquesta forma, el director territorial del BBVA i conseller delegat d'un NIM vol conèixer més a fons les principals actuacions d'un NIM Caixa. Com cada divendres, temps ara per fer un repàs a l'agenda esportiva que ens prepara el proper cap de setmana. Per fer-ho, tenim amb nosaltres el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que
El futbol és el protagonista, com acostuma a ser el divendres, a Montterrassa, que visita el camp del Figueres. Un històric, també. Un històric que porta 5 ascensos consecutius. 5 de consecutius. 5 de consecutius. Bé, va haver de començar de zero, també. Vilaterim s'està convertint aquesta temporada en un camp difícil on sumar els 3 punts. El Terrassa buscarà, però, millorar la imatge que va donar en l'últim partit a casa contra la Pobla de Mahomet i acabar de la millor manera possible la primera volta de la Lliga. Difícil compromís per al Terrassa, que aquest diumenge tanca la primera volta visitant la Unió Esportiva Figueres. Els de Miqui Carrillo volen sumar els 3 punts a Vilatenim després de la pobra imatge donada en l'últim partit a casa contra la Pobla de Mafumet. Els empordanesos venen de perdre el camp del Cornellà, però a casa s'estan mostrant intractables. No coneixen encara la derrota, amb 7 victòries i 2 empats, sumant 23 dels 27 punts possibles. Serà un partit especial, ja que Figueres i Terrassa tornaran a coincidir després de 6 temporades. Els gironins van haver de començar de zero la campanya 2007-2008 a la tercera regional. A partir de llavors, 5 ascensos consecutius, l'últim la temporada passada a la primera catalana, que els ha portat a la tercera divisió. A més, per plantilla, són un dels equips cridats a lluitar per les places de play-off, de les quals els separen 3 punts. Són 6ens amb 29, 6 punts més que el Terrassa. Per aquest partit, Carrillo no podrà comptar amb el defensa Alberto García, sancionat amb un partit per acumulació de targetes. Raúl Barrientos i Sergio Montero no s'han entrenat amb normalitat aquesta setmana per un procés febril i som dubte. El partit, que començarà a 4:45 de la tarda, serà dirigit per Jorge Pertegal Méndez i es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. No deixem el futbol. Malauradament, aquest cap de setmana no es disputarà cap partit a les instal·lacions del Maurina Gara, tot i que ja s'estan instal·lant mòduls prefabricats per fer-los servir com a vestuaris provisionals, no hi ha hagut temps per encabir els suficients per albergar tots els jugadors que havien de jugar entre dissabte i diumenge. En total són 11 els partits que s'han hagut de suspendre entre les diferents categories. L'objectiu del club agarenc és disputar-los al cap de setmana del 9 i 10 de febrer per Carnestoltes, ja que la Federació Catalana no programa partits per aquelles dates. Després de l'aturada nadalenca, aquest cap de setmana es reprenen moltes competicions. Una d'elles és la Divisió d'Honor de Waterpolo. L'equip masculí del Club Natació Terrassa inicia la segona volta visitant diumenge el penúltim classificat, l'Helios de Saragossa. En el partit de la primera volta, imatges que els estem oferint, els de Daninar van guanyar per 17-6. Així doncs, si no es produeixen sorpreses, els agarencs tercers a la classificació, empatats amb el Club Natació Sabadell, haurien de tornar amb els 3 punts. Més atractiu i difícil es presenta el compromís de l'equip femení de la natació, que dissabte visita el penúltim, el Concepción de Madrid. El conjunt de Xavi Pérez, 7è, amb 12 punts, podria pràcticament certificar la seva classificació per la Copa de la Reina en cas d'emportar-se la victòria. I acabem els esports parlant de pàdel. A partir de dilluns, el complex Terrassa Esports acull la tercera edició del Màster Pàdel Vallès. Prop de 100 parelles s'han inscrit en un torneig que s'allargarà durant tota la setmana. Les pistes de pàdel del Terrassa Esports seran la setmana vinent l'escenari d'un dels millors tornejos que es poden veure a Catalunya. 100 parelles s'han inscrit a la tercera edició del Màster Pàdel Vallès i participen jugadors i jugadores amb llicència federativa d'algun dels més de 100 clubs esportius del Vallès Occidental i Oriental, entre ells el terrassenc Toni Gómez, número 17è del rànquing català, i cares conegudes com l'extenista Alberto Berasategui o l'exfutbolista garenc Albert Luque. El torneig organitzat per Pàdel Top Vallès s'allargarà fins al diumenge 20 de gener. Està dividit en 3 categories en funció del rànquing dels participants, però el que està clar és que els seus responsables volen que es converteixi en un referent al territori. Lo que queremos es consolidar el pádel en el Vallès y realmente que este torneo todos los años todo el mundo quiera llegar a jugarlo y a ganarlo. Todavía no tiene esa importancia, pero creo que después de este torneo que organizamos va a tener esa importancia. Creo que lo importante de este torneo va a ser el estar con sus compañeros, el tema social y conocerse a otra gente. No siempre jugar con los mismos, sino jugar contra gente diferente, porque en un club lo que pasa normalmente es siempre jugar con el mismo, al final ya sabes la técnica, ¿no? Y aquí yo creo que es muy bonito ya pasar rondas y llegar a la final y conseguir los premios.
A més d'un premi en metàl·lic de 1.000 euros pels guanyadors, es farà el sorteig de material esportiu entre tots els participants, que també optaran a regals aportats pels diferents patrocinadors, com bonus per a classes de pàdel, nit d'hotel, entrades per a circuits d'espa o packs per a tractaments. Durant la setmana hi haurà un village amb zona chill-out i una mostra multisectorial dels col·laboradors del torneig. El seguiment del màster es pot fer a través de la pàgina web de l'organització. Per cert, que això pel que fa al pàdel durant la setmana que ve, però que cada setmana hem parlat de waterpolo, que reprenen les competicions, també l'hoquei herba, Òscar, perquè recordem que ahir informàvem de l'hoquei sala, que començava el campionat de Catalunya masculí. En hoquei herba encara continua la divisió d'honor femenina. Hi haurà 3 partits a Terrassa, diumenge a 1:15, Atleti Reial Societat a Gara Sardinero i el derbi, o el duel català, entre el Club Deportiu Terrassa i el Polo. És a dir, que encara hi ha hoquei herba pels amants de l'hoquei herba abans que comenci la sala també en categoria femenina, però 3 partits per començar el 2013. És a dir, que aquest cap de setmana hoquei sala pel que fa a la categoria masculina i hoquei herba pel que fa a la femenina. Una miqueta de tot, i tot això ho explicarem aquí dilluns a Canal Terrassa Vallès. Doncs gràcies, Joan, bona nit i bon cap de setmana. Igualment. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Terrassa es prepara ja per celebrar el Carnestoltes. La festa serà entre el 7 i el 13 de febrer. Aquest dijous s'ha presentat el cartell del certamen. Una obra del jove Lluís Prieto ha estat la guanyadora d'aquest any. Aquest és el cartell de Lluís Prieto, que anuncia el 36è Carnestoltes de Terrassa, que aquest any es farà entre el 7 i el 13 de febrer. L'obra es titula Nits de luxúria i va ser escollida entre 14 treballs més per 657 persones de totes les edats que el 16 de desembre passaven pel carrer Major. El cartell, fet d'un procés informàtic, anima a participar en una de les festes més tradicionals i transgressores de l'any. De fet, és una època al carnaval per poder treure tots els pecats que portem dintre. No? Tenim la paresa, l'enveja, la ira, la soberbia, i tot el conjunt ens forma la luxúria, no? La nit de luxúria, no? Representada a Terrassa amb l'Skyline de Terrassa. El jove de Martorell i de 35 anys ha fet arts aplicades a Barcelona i disseny industrial a Terrassa. Ha treballat en cartellisme per encàrrec i ha obtingut diferents reconeixements en alguns premis. D'altra banda, el Carnestoltes d'aquest any tindrà un rei i una reina que manaran per igual sota el nom de Carnívorus Sexe. És la proposta de la comparsa Amics per Sempre, que va guanyar el concurs de l'any passat amb Reciclator. Aquesta és la 4ª edició en què participa aquesta colla de més d'un centenar de persones i que aquest any afronta ser la comparsa oficial. Un element més de clàssic del carnaval, no? que seria el més correcte dins de la tradició des de l'edat mitjana del carnaval, seria la part aquesta carnal, i nosaltres això, doncs, ho tenim, però com a element molt secundari, perquè el més important és buscar vies per mirar la realitat des d'un altre punt de vista. Un dels principals atractius de la comparsa és l'ús del reciclatge per a la confecció de les disfresses, on prima més la imaginació per davant de les grans despeses. I nova edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Aquest any, un total de 10 companyies amateurs d'arreu de Catalunya participaran en aquest certamen terrassenc. L'obra El Precio, d'Arthur Miller, obrirà al festival aquest mateix diumenge. Aquest diumenge torna el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre amb l'obra El Precio, d'Arthur Miller, i que porten a escena el grup El Candil, de Talavera de la Reina, l'únic grup escollit de fora de Catalunya que participa en el concurs. Aquesta és la primera representació dels 10 grups participants en aquesta 39a edició del Premi i que portaran un muntatge teatral cada diumenge fins al 17 de març a la Sala Crespi. Les 10 companyies han estat escollides d'entre un total de 49 participants, 3 més que l'any passat, i que provenen de Barcelona, Mataró, Vilassar, Vilanova, Pineda, L'Ametlla, Montcada i Granollers. La companyia terrassenca Collonaca, encara que fora de concurs, tancarà el certamen el 24 de març amb Boira, una obra de creació pròpia d'estrena a Terrassa. El Ciutat de Terrassa de Teatre combina obres de coneguts autors com Tennessee Williams, Jordi Galceran o Benet i Jornet, amb comèdies i teatre més popular com El Llibertí o Su Dia de Suerte, també clàssics com El Cafè de la Marina, de Josep Maria de Sagarra.
Tot plegat contribueix al prestigi que el premi té entre les 270 agrupacions teatrals amateurs a Catalunya. Un concurs que és conegut a tot Catalunya i també a Espanya, i això doncs fa doncs que grups de molt que ja són grups amb molt caché i que ja s'han mogut molt i que tenen doncs certa antiguitat, doncs el fet de venir aquí els hi signifiqui per ells un prestigi. I pels que són nous, doncs és l'atracció aquella de dir, hosti, ens han triat en la ciutat de Terrassa, que no és el premi aquell que fan per primera vegada a un poble amb tots els respectes, no, sinó que ja és una cosa que està molt consolidada. L'entrega de premis es farà el dissabte 13 d'abril a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere, on cada diumenge també tindran lloc totes les representacions. El primer premi està dotat amb 500 euros, 350 al segon i 250 al tercer. Les entrades es mantenen, com ja fa 6 anys, a 10 euros amb descomptes i abonaments pels socis i els grups. Més coses. L'alcalde de Terrassa ha rebut els responsables de la Hermandat Andaluza de Sant Sebastián de Fiñana. Aquest dijous, Jordi Ballart ha ofert una recepció a la junta directiva de l'entitat. Una representació encapçalada pel seu president, Manuel Moya. A la trobada han presentat a l'alcalde el programa commemoratiu del 50è aniversari de la Hermandat. Unes activitats que celebraran al llarg dels propers mesos. La recepció ha comptat també amb l'assistència del regidor de Cultura a l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado. I l'Aula Gran de Terrassa ha obert la programació d'aquest trimestre. L'acte s'ha fet aquest dijous a l'auditori de l'Escola d'Enginyeria Superior. L'acte d'obertura ha anat a càrrec del professor i musicòleg Joan Vives. En la seva intervenció ha parlat de la relació de Frederic Chopin amb Polònia, París i Mallorca. I ho ha fet a través d'audicions d'obres del mateix compositor. La setmana vinent passarà per l'Aula Gran l'escriptor i viatger Enric Soler per fer una xerrada sobre l'Himàlaia. A més, el proper dimarts es donarà el tret de sortida al Seminari de Literatura. Aquest any, a l'Aula Gran, es tractarà el llibre Mirall trencat, de Mercè Rodoreda. Doncs és tot. D'aquesta forma arribem al final de l'informatiu d'avui. Recordin, això sí, que poden consultar aquestes i altres notícies a internet, al terrassadigital.cat i també a la Ràdio Municipal de Terrassa. Nosaltres tornem dilluns a la mateixa hora. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.